El col·loqui de Nova Economia Fòrum, amb què el ponent serà la senyora Carme Forcadell, i per presentar-la té la paraula Dolors Feliu, directora general de Serveis Consultius de la Generalitat. Per favor, pot passar a la tribuna? Serveis consultius deu ser alguna cosa així com serveis jurídics. No estic absolutament segur, però em dóna la sensació que és això. Senyora Feliu. Hola, bon dia a tothom. Sí, són serveis consultius i coordinació jurídica. Gràcies. D'entrada, hola a tothom. Gràcies, vull agrair en primer lloc a Tribuna Europa, Fòrum Europa Tribuna Catalunya, perdó, l'organització d'aquest esmorzar. Agrair també la presència aquí d'autoritats i representants de la societat civil. El primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, bon dia. El secretari del Parlament, els portaveus de Convergència del Parlament de Catalunya, de Convergència i Esquerra Republicana de Catalunya, secretària d'Hisenda i secretària d'Ocupació de la Generalitat, president del Consell de Treball, secretari general d'UGT Catalunya i vicepresident de la Càmera de Comerç de Barcelona, el vicepresident segon de la Diputació de Barcelona, diputats del Parlament de Catalunya, del Congrés i senadors, autoritats, benvinguts i agrair la vostra participació en aquest acte. També a tots els assistents que avui ens acompanyen aquí, benvinguts. I també vull agrair a la Carme Forcadell que em permeti dirigir unes paraules, presentar-la, encara que ella no necessita cap presentació a Catalunya, a cap racó de Catalunya, però sí que em doni l'oportunitat de l'ocasió de parlar un moment de la gran tasca que està fent l'Assemblea Nacional Catalana i la seva presidenta. Perquè jo entenc que l'Assemblea Nacional i la Carme Forcadell com a presidenta al capdavant ha fet, podríem dir que el miracle, quasi bé, podríem dir-ne, de crear a Catalunya un espai quasi màgic on els catalans i catalanes podem estar junts, units, amb una idea, la idea d'aconseguir la independència per Catalunya. I queda fora allò que ens separa. Només queda dintre les ganes de convertir en realitat allò que volem, aquesta independència, i construir-la. La Carme, dona, deixerta, filòloga, ensenyant, sent, entén i representa molt bé el que Jaume Vicens Vives en deia la voluntat de ser del poble de Catalunya. Ella i l'Assemblea trenquen amb la vella estratègia espanyola de que la independència i la vella idea, la mateixa idea de la independència, no existeixen perquè no tenen canals d'expressió, si se'ls priva de canals d'expressió. I precisament en això estem, en donar canals d'expressió a través del que hem anomenat el dret a decidir. L'Assemblea està molt compromesa amb aquest dret a decidir, però no està sola. De fet, tot el poble de Catalunya, amb la majoria del Parlament, està compromès amb aquest dret a decidir, com recentment s'ha tornat a reafirmar amb la resolució de 27 de setembre, conseqüència del debat de política general, on es torna a reafirmar aquest compromís. I també el govern de la Generalitat, amb el seu president al capdavant, també ha assumit l'informe del Consell Assessor per la Transició Nacional amb les diverses vies i ha posat fil a l'agulla perquè Catalunya pugui pronunciar-se aviat sobre el seu futur com a poble. I efectivament, en algun moment, entenem que aviat, ha d'arribar l'hora en què puguem votar aquest nostre futur. I hem de poder votar que no. Hem de poder votar que no volem canviar les coses i hem de poder votar que sí, hem de poder votar que sí a nous plantejaments que fins ara
aquest país no havia tingut, nous plantejaments que no hem viscut fins a aquest moment. L'Assemblea i la Carme Forcadell al davant no escatimen esforços, no escatimen mitjans democràtics, manifestacions, dret de petició, mobilitzacions, no escatimen esforços, dèiem, perquè arribi aquest clam de molta part de la població demanant la independència i demanant la consulta o el referèndum. I molts estem amb ella. Però no em vull allargar més i li vull donar la paraula amb ella, sentir-la amb ella i que ens transmeti, com ella sap fer molt bé, la força de la idea de la independència, la voluntat de la gent de Catalunya que vol la independència. Amb tots vostès, Carme Forcadell, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Molt bon dia. Gràcies, Dolors, per la teva amable presentació. I també vull agrair molt especialment al Fòrum Europa Tribuna Catalunya que m'hagi convidat, perquè m'ha donat l'oportunitat de poder adreçar-me a tots vostès, als quals també agraeixo molt especialment que hagin dedicat una part del seu temps a venir a escoltar-me. Estic segura que els que són aquí coneixen l'Assemblea Nacional Catalana, per tant no els explicaré què és, però sí que vull remarcar uns punts. Si parléssim en termes empresarials, podríem dir que l'Assemblea és una empresa d'èxit, perquè en un temps relativament curt, en poc més d'any i mig, ha aconseguit èxits notables. Això és perquè ha sabut focalitzar el seu objectiu en un tema que interessa molt a una part important d'aquesta població. També perquè és transversal, gent diversa, amb mentalitat diversa, gent de dreta, gent de centre i gent d'esquerra. També perquè ha sabut mantenir la seva independència tant dels partits polítics com la seva independència econòmica. I això ho vull remarcar molt. L'Assemblea és una entitat que no rep ni demana subvencions. Nosaltres utilitzem única i exclusivament els nostres recursos, els recursos dels nostres socis. I això vull que quedi molt clar. M'interessa que quedi molt clar perquè s'ha dit algunes vegades que no és així. Un cop dit això, en quina situació ens trobem? En quina situació ens trobem la societat catalana? Per a l'Assemblea Nacional Catalana, el procés cap a la independència no té marxa enrere, per diversos motius. Primer motiu, perquè la societat catalana hem perdut la por. Després de 35 anys de democràcia, de fet és el període més llarg que hem tingut de democràcia, hem perdut la por. Ens hi ha ajudat estar a la Unió Europea, que ens dona un cert paraigües de seguretat i també que hem esborrat de la nostra ment, gràcies a ser a la Unió Europea, el concepte de frontera, no hi ha fronteres. I també hi ha una generació de joves, els menors de 40 anys, entre 38 i 40 anys, que han viscut tota la seva vida en democràcia, per tant no tenen por. I aquesta generació ara comença a accedir a llocs de poder a la nostra societat. Comença a ser dirigents, dirigents polítics, dirigents sindicals, dirigents d'empreses. I no han tingut mai por. És la generació d'abans de la crisi, aquella que sí que va trobar feina quan va acabar els estudis. No tenim por. D'altra banda, tenim el convenciment que no hi ha alternativa. La sentència del 28 de juny del 2010 ens va deixar molt clar que no tenim alternativa. El mínim comú del catalanisme d'aquest país es resumia amb l'Estatut que va ser aprovat el 30 de setembre del 2005 al Parlament de Catalunya, però aquest Estatut no va ser el que va aprovar ni el que va votar el poble de Catalunya el 18 de juny del 2006. Aquest Estatut hi havia estat molt rebaixat, recordin que l'Alfonso Guerra hi va passar el ribot, i les Corts Espanyoles el van rebaixar molt, però tot i així, aquest estatut no va ser acceptat per l'Estat espanyol. Això ens demostrava, ens negava, aquesta sentència ens va negar la possibilitat de conviure com a catalans dins de l'Estat espanyol. Ens va fer veure que no podíem viure
com viure dins l'estat espanyol sense renúncia, sense renunciar a una part consubstancial de la nostra catalanitat. Per tant, va significar una humiliació molt forta per als catalans, molt forta. La prova és que el 10 de juliol del 2010 es va fer la primera de les manifestacions més importants d'aquest país, i una manifestació liderada per una entitat que fins aquell moment no havia liderat cap mobilització social, que es dedicava especialment a la llengua i la cultura, una entitat de prestigi com Òmnium Cultural. I va ser una manifestació, hi van assistir sindicats, entitats, el govern en ple, el govern de Catalunya, liderat per un president el qual no podem titllar precisament d'independentista, el president Montilla. Per tant, no tenim por, no tenim alternativa. La crisi econòmica, no parlaré del dèficit fiscal, se n'ha parlat molt, però sí que parlaré d'infraestructures, perquè les cambres de comerç d'aquest país i les entitats econòmiques, que tampoc poden ser titllades independentistes, n'han parlat molt. El port de Barcelona. El port de Barcelona no només podria convertir-se en el primer port de la Mediterrània, també podria fer la competència al port de Rotterdam, que és un dels més importants d'Europa. Però no ho podem fer, perquè l'estat espanyol no ens ha construït les infraestructures necessàries. L'aeroport de Barcelona, malgrat que l'estat espanyol ha invertit 4 vegades i mitja més en l'aeroport de Madrid, malgrat que AENA té uns convenis a molts països i moltes companyies perquè els vols intercontinentals aterrin a Madrid, resulta que l'aeroport de Barcelona enguany ha tingut més passatgers que el de Madrid. Això ens dona fe de la potència d'aquest país, de la potència econòmica d'aquest país. L'AVE, arribat amb 20 anys de retard i encara no tenim la connexió amb França, per exemple. Una altra cosa important, el corredor mediterrani. Per aquest corredor passen més del 60% de mercaderies, però malgrat tot encara no sabem si l'estat espanyol el vol construir o no. La xarxa d'autopistes. L'estat espanyol té una de les xarxes més importants d'autovies sense pagament de tota Europa. En canvi, aquí nosaltres no en tenim. Tenim autopistes, hem de pagar. La crisi econòmica. La crisi econòmica ha fet veure una part important de la població d'aquest país que a nosaltres ens ha estat tocant suportar el pes d'aquesta crisi, més que altres indrets de l'estat espanyol, més. És veritat que els que ens surten sempre més malparats són les classes socials més baixes, i ara està passant així. Hi ha una part molt important de la nostra població que ho està passant molt malament, però aquesta crisi afecta absolutament a tots. Per què ens preguntem, els nostres estudiants tenen el 8% de les beques de l'Estat si tenim el 16% dels estudiants? Per què els funcionaris catalans es quedaran sense pagar extra i els de resta de l'Estat no? Tota aquesta situació fa veure a la societat catalana, li ha fet veure, fa que tingui la percepció de que nosaltres estem sent víctimes d'una injustícia, de que estem maltractats. Un altre tema, també important. Nosaltres entenem que l'estat espanyol no ens pot oferir res que ens faci desdir de les nostres opinions sobiranistes. No ens pot oferir res prou atractiu que ens faci canviar d'opinió com a mínim a una part important d'aquesta societat. Jo estava convençuda que un cop arribéssim en aquest punt del procés, l'estat espanyol ens faria una oferta que a una part important de la societat catalana li fes replantejar les seves posicions sobiranistes. Em vaig equivocar, no ha estat així. Jo em pensava que ho faria perquè és el que va fer el Canadà amb el Quebec o és el que està fent la Gran Bretanya amb Escòcia, però no ha estat així. No ens ha ofert res, absolutament res. També és cert que seria molt difícil que ens ho pogués oferir, perquè durant molts anys s'ha estat dient a l'estat espanyol que el problema era Catalunya, que el problema érem els catalans, que els catalans demanaven molt i que havíem de ser tractats de la mateixa manera que tothom. Clar, ara és molt difícil que
que aquest govern ens pugui oferir alguna cosa sense perdre bous i esquelles. Segurament perdria una part molt important dels votants i els mateixos barons territorials ja estarien en contra, com ja s'ha vist en moltes declaracions. Per tant, considerem que l'estat espanyol no està, ni ens està oferint, ni està en disposició d'oferir-nos res, cap alternativa vàlida. Aquesta és la situació. Per tant, la gran majoria d'aquests moments de la societat catalana considerem que no hi ha marxa enrere. És més, quina és l'estratègia del govern espanyol? És ben bé la contrària d'oferir-nos alguna cosa. Està continuant l'ofec econòmic i el desprestigi del govern català. Perquè siguem nosaltres mateixos, els catalans, els qui ens revoltem contra el govern de la Generalitat. Les classes mitjanes catalanes, que són el principal artífex del procés sobiranista, però que estan acostumades a viure en un cert benestar econòmic, serien les primeres de desdir-se d'aquest procés a canvi de no anar pitjor. L'estat espanyol ens està demostrant contínuament el seu poder per acovardir-nos. Episodis com els que van passar entre la vicepresidenta del govern espanyol o el president de la Generalitat a Foment del Treball, o com els que van passar entre el president Rajoy i el president Mas a la reunió de països de la Mediterrània, en són una mostra. L'estat espanyol està continuant fent aquella política d'amenaces i por per fer-nos defallir. Ens està dient contínuament que no podrem fer una sèrie de coses. Per exemple, ens està dient o ens estava dient que no podrem entrar a la Unió Europea. Suposo que ara, després de que la Unió Europea hagi decidit iniciar converses en Kosovo perquè entri a la Unió Europea, malgrat l'oposició de l'estat espanyol, suposo que ara les amenaces de que no entrarem a la Unió Europea ja pararan. Però aquesta és la seva política. Aquesta és la política que fa. I deixa passar el temps. Vol allargar i dilatar aquest procés en el temps perquè pensa que potser mentrestant sortirem de la crisi econòmica i per tant una part de l'anomenat independentisme econòmic se'n desdirà. Aquesta és l'estratègia que està fent. El que passa és que té una visió distorsionada de la realitat, perquè el govern de l'Estat considera que aquest és un procés liderat principalment pel govern de Catalunya. I nosaltres tenim clar que si la societat civil no hagués sortit al carrer l'11 de setembre del 2012, a hores d'ara estaríem parlant del pacte fiscal i no estaríem parlant del procés sobiranista. Aquesta és la situació. Aquesta és la situació. Què passarà? L'Assemblea Nacional Catalana estem convençuts que abans de Nadal hi haurà data i pregunta de la consulta. Per què? Perquè així ho ha dit el govern, perquè així ho vol el primer partit de l'oposició, perquè així es va decidir en el debat de política general al Parlament per part dels grups majoritaris. Així ho van decidir. Nosaltres volem que la pregunta sigui una pregunta clara, que es pugui respondre amb un sí o amb un no. No ens correspon a nosaltres dir quina pregunta serà, però sí que tenim clar que aquesta pregunta ha de respondre a si Catalunya ha de ser o no un país lliure i sobirà, a si Catalunya ha de ser o no ha de ser un país independent, perquè altra cosa seria fer un frau a la ciutadania, perquè la gent que vam sortir al carrer la via catalana volem això, una pregunta clara, que suposi una resposta clara. Tots els que som aquí sabem que fer o no fer la consulta no és una qüestió jurídica, és una qüestió política. Si hi hagués voluntat política, es buscarien les vies jurídiques per poder-la fer. Diuen els experts que hi ha quatre vies per fer-la. Quatre vies per fer-la dins de la Constitució. Sembla que el govern de Catalunya triarà la via, l'article 150.2 de la Constitució, que és el traspàs de competències del govern de l'Estat al govern de la Generalitat. Perquè és la via que ha triat també el govern d'Escòcia i perquè ja hi ha un precedent. Aquesta via es va fer servir quan es va crear la Policia Nacional Catalana, els Mossos d'Esquadra. Si hi hagués voluntat política es podria fer. Si aquestes vies no fossin vàlides i hi hagués voluntat política, es podria canviar la Constitució perquè s'ha fet per altres motius quan hi ha hagut voluntat política. I si hi hagués voluntat política, també es podria fer mitjançant la llei de consultes, que està al Parlament ara, en tràmit al Parlament de Catalunya. Però sabem que no hi ha voluntat política.
L'Estat espanyol precisament utilitza la via jurídica per evitar que es faci política. És el contrari del que nosaltres entenem que s'ha de fer. Les normes jurídiques són normes de les quals es dota una societat per explicar els seus valors. Els valors d'una societat, els valors d'una societat s'expressen en normes jurídiques, són uns valors que tothom ha de complir, perquè són els de la majoria. I quan aquests valors canvien, s'han de canviar aquestes lleis. Jo sempre poso un exemple, segur que alguns de vostès me l'han escoltat. En aquest país, les dones van votar per primera vegada el 20 de novembre de l'any 1933. Abans no havien votat. I la llei deia que no votaven, no estava contemplat. Però els valors de la societat van canviar. I els valors de la societat van ser que les dones sí que havien de votar. I aleshores es va buscar una fórmula jurídica perquè les dones poguessin votar. Nosaltres entenem que abans que les lleis, que la legalitat, està la legitimitat. I la legitimitat és la que donen els vots. I la legitimitat és la que té el Parlament de Catalunya per convocar la consulta. Perquè els ciutadans de Catalunya, quan van votar el 25 de novembre, majoritàriament van votar partits polítics que portaven en el seu programa que farien la consulta. I aquí ho fem a l'inrevés. Aquí utilitzem la via jurídica per evitar que es faci política. Què farem? Què farà l'Assemblea Nacional Catalana? L'Assemblea Nacional Catalana treballa i treballarà en el seu pla d'acció. Ens agradaria i treballarem perquè es pugui votar. Perquè es pugui votar i el poble pugui decidir el seu futur. Però el nostre pla d'acció contempla diversos projectes. Un projecte del que tenim es diu Un Sol Poble. Es tracta d'arribar absolutament a tota la societat catalana, a tots els racons, a explicar-los el nostre projecte, a explicar-los en què consisteix, quin país volem, com el construirem, perquè tenim arguments i estem segurs que quan ho podem explicar els convencerem. Sumarem molt més dels que encara som. També tenim un altre projecte, es diu Signa un vot per la independència. Abans la Dolors n'ha parlat. El dret de petició, alguns de vostès són juristes i segurament ho coneixen millor que jo. El dret de petició és un dret constitucional, em sembla que està a l'article 29 de la Constitució. I també està a l'Estatut, l'article 29.5, que diu que els ciutadans d'un país tenen el dret de petició, el dret de demanar alguna cosa a les seves institucions, als seus representants. Què demanarem? Quina proposta fa l'Assemblea que demanem als ciutadans de Catalunya, cadascun de nosaltres, de manera individual? Demanem que es convoqui la consulta, però que si això no és possible, ni tampoc és possible unes eleccions plebiscitàries, demanem que el govern de Catalunya declari, faci una declaració d'independència. Això és el que demanarem en el nostre país. Si no és possible votar, si no és possible fer eleccions, demanem als nostres representants legals que declarin la independència, d'acord amb el dret internacional, perquè el Tribunal Internacional de la Haia va concloure que una declaració unilateral d'independència no vulnera cap norma del dret internacional. I una manera de poder exercir el dret de lliure determinació dels pobles és que els representants legals d'aquest poble facin una declaració d'independència. Un altre projecte de l'Assemblea Nacional Catalana. Internacionalització. Volem que el món sàpiga el que estem fent, el que està passant. Volem que Europa, la Unió Europea, els països democràtics, tot el món conegui el procés sobiranista. En aquests moments estem convençuts que Catalunya ha guanyat la batalla de la democràcia, perquè és molt difícil justificar que no es pot votar, que no ens deixen votar. És molt difícil justificar-ho, i més justificar-ho dins d'un país que pertany a la Unió Europea. Per què? Perquè nosaltres som ciutadans de la Unió Europea, d'un país que es diu Catalunya, i uns altres ciutadans que pertanyen a un altre país que es diu Escòcia podran votar. I tots dos estats estan dins de la mateixa Unió Europea i es regeixen en les mateixes lleis. L'altre dia el senyor Martin Schulz en una conferència deia que els ciutadans europeus compartim valors, compartim llibertats, compartim drets.
Com és que uns ciutadans, els escocesos, dins de la Unió Europea podran exercir el seu dret d'autodeterminació i els catalans no el podrem exercir? No tenim tots els mateixos drets? Que ens ho expliquin. Com a conclusió, aquest procés sobiranista el que està fent és posar en mans dels ciutadans de Catalunya el seu futur. I aquesta és la clau de l'èxit, posa el futur de Catalunya en mans dels seus ciutadans. És un projecte de tots, que estem fent entre tots i que volem que sigui de tots. I hem donat la volta. Fins ara, el problema era la independència. I hem donat la volta. Ara la independència és la solució. I el problema és continuar formant part de l'Estat espanyol. Aquesta és la visió que té una part molt important de la societat catalana. És el projecte més il·lusionant que ha tingut mai aquest país. I al contrari del que es diu, és un projecte cohesionador, perquè inclou a tothom que s'hi vol incloure, independentment del seu origen, de la seva religió, de la seva identitat, de la seva llengua, de la seva ideologia, de les seves creences, de la seva ètnia. En aquest projecte hi està qui vol estar. I sobretot, és un projecte que no va de dalt a baix. Va començar sent de baix a dalt, però ara és un projecte compartit. És un projecte compartit pel govern de Catalunya, pel Parlament, per les institucions i per la societat civil. Un projecte compartit. És un projecte de país, no és un projecte de govern, és un projecte de país. I per acabar, voldria acabar i fer-los una pregunta. Ja sé que són vostès qui m'han de fer preguntes, però jo vull acabar amb una pregunta. En el supòsit que Catalunya fos un país, un estat independent, com qualsevol altre de la Unió Europea, en el supòsit que fos un estat independent de ple dret, com qualsevol altre de la Unió Europea, i l'Estat espanyol ens proposés d'incorporar-nos-hi amb els mateixos drets, o fins i tot una mica millor dels que tenim ara, acceptaríem? Contestin la pregunta. Moltíssimes gràcies. Que no volia perdre el temps bevent perquè no em volia passar del temps i per tant, però clar, m'han dit 25 minuts i pensava, si pares a beure igual et passes de 2 minuts i crec que s'ha de ser molt estricte amb l'hora. Molt bé, no s'ha passat del temps, o sigui que tenim una mica de temps pel col·loqui. La primera pregunta és del senyor Lluís Cabrera Sánchez de la plataforma Altres Andalusos, que li diu: pensa que l'Assemblea Nacional Catalana és un moviment de les classes mitjanes i que li costa penetrar entre els treballadors i també entre l'empresariat, que és qui té el poder, el de veritat. M'agrada allà. Molt bé. Perquè així em veuen. Lluís, no et veig. No, penso que és... No, penso que és una proposta de país, de classes treballadores i de classes mitjanes. Ho penso i estic convençuda. Jo m'he referit a les classes mitjanes perquè quan he parlat de l'estratègia del govern espanyol crec que va adreçada especialment a les classes mitjanes en aquest sentit, perquè com que estan acostumades a un cert nivell de benestar i ara estem patint aquesta situació econòmica tan greu, serien les classes mitjanes les que es desdirien d'aquest procés. He dit això, però evidentment Lluís ha deixat molt clar que és un projecte de país i tu a més ho saps. El senyor Cabrera li preguntava també per l'empresariat. Per l'empresariat. I quina era la pregunta? Diu que cal penetrar entre els treballadors i també entre l'empresariat, diu aquell que té poder, el de veritat. Sí, el que passa que el teixit empresarial català, jo crec que el 98% del teixit empresarial català és petita i mitjana empresa i aquests estan treballant pel procés i estan treballant molt bé.
Aquí tenim molt pocs grans empresaris i, de fet, només coneixem un gran empresari que s'hagi manifestat en contra i encara amb matisos, la qual cosa ho va matisar i la qual cosa li hem d'agrair. Per tant, jo crec que els empresaris faran el que hem fet a tots els països del món que han assolit la independència. En principi no